Bon dia tot el dia. Amem, tinc dues notícies, una bona i una dolenta. Vos donaré la bona primer perquè, jo què sé, me fa il·lusió. Escoltau, no importa, que vos preocupeu més de on anireu ni de què sopareu per aquest any, d'acordo? No és una preocupació, això ja. I ara la notícia dolenta perquè no tot pot ser bo. Volíem fer enguany el sorteig d'un quebrit, però el van agafar abans d'hora i ha resultat que, bé, jo què sé, el tenir-lo en el corral ha crescut, s'ha convertit en un boc i l'hem hagut de dur a la Serra de Tramuntana, ja me sap greu, me sap molt greu. Que en podríem haver comprat un altre? Sí, però és que el dels 40 Music Award i de lo d'un Ed Sheeran i en Tomeu Penya, no sé què més va venir, en Zetangana va venir també, que m'ho han quedat farà un xavo. I llum de Nadal, molt important, perquè ara aneu a Palma i disfrutareu. És a dir, hi ha un despliegue de medios que fa por. Si sou de Sant Eugeni veureu que enguany no hi torna a haver massa llumets, que no fa llarg, però bé, si aneu a Can Joan de Saigo i deis que aneu de part meva teniu un 10% de descompte en les encimades i el xocolata calent. Què més? Ah sí, lo de controlar la venda de cases d'aquí de Mallorca pels estrangers i això, ho havien de fer, però al final m'han donat compte que els governs en d'una part del que ven i per tant, si els alemanys els lliberen més car, el govern més guanya. No passeu pena si sou mallorquins i no teniu casa, perquè estem preparant un bloc de pisos a Sorta, que és Concos, Esquirritxó, que seran l'hòstia. 20 metres quadrats, que això per fer net dona gust. No té res a veure amb el que hem comentat fins ara, però m'he pujat un 2% el sou perquè trobava que no arribava bé a final de mes per la puta feinada que faig. Estic ric perquè me descollona. No, jo no sé què cap, però poques per aguantar-vos, poques. Gràcies.